Les bredes d'aquest any a Arenys de Munt han clos amb la breda de l'Eixample. Divendres dia 29 de juliol, els veïns i veïnes van posar a punt els carrers del barri amb l'enramada. Dissabte de bon matí van començar les activitats. Per començar, es va fer el tercer partit de futbol entre els veterans i una selecció de la breda. Ja a les 10 del matí van començar les propostes pels petits i no tan petits, amb inflables d'aigua, tallers i la novetat d'aquest any, la Festa Holi. A la tarda hi va haver xocolatada per tothom i un espectacle de pallassos amb el grup Clowny Red of Musics. Ja al vespre, l'Eixample es va vestir de gala pel gran sopar de germanor. En acabat, el duet Ària va amenitzar la vetllada. Però de cop i volta, sense que ningú s'ho esperés, l'Eixample es va omplir de bruixes sorgides de qui sap on. Finalment, tot va quedar en un ensurt sense més importància, així que diumenge a la tarda el grup El Cremat de Garbí va poder cloure els actes de la breda amb el seu repertori d'havaneres i els veïns i veïnes van poder tastar un bon rom cremat.